L'edifici de la nostra escola representa una E, la E d'educació pública i de qualitat. L'Escola Països Catalans és un centre creat en el curs 80-81. El trasllat a aquest nou edifici fou en el curs 98-99. És un centre de dues línies que imparteix els cursos de P3 fins a 6è de primària. La nostra escola disposa de 6 aules d'educació infantil i 12 de primària. Tenim l'aula de música, de psicomotricitat, de llengües estrangeres, de plàstica, 2 aules d'informàtica, una biblioteca, aula d'usos múltiples, 3 aules de grup flexibles, el pavelló municipal per fer educació física i menjador amb cuina pròpia. A 8:45, els infantils entra per la porta principal. Els nens de P3 aprenen a deixar el got i la motxilla. Aneu a portar al lavabo. I les bosses i les jaquetes les pengeu. Vinga. Solets, solets. Hem vist l'entrada dels nens de 6è B. Els nens de P3 canten la cançó de Bon dia. Bon dia, bon dia, bon dia, cada matí. Ara ja cantant, ja havia començat. La classe de P4B passant llista. Vinga, Marc, ja pots començar. Que no... Sol i fred. Doncs vinga. Quin dia és avui? Els nens de tercer A repassen les taules a l'aula d'informàtica. Estem a la classe de 6è fent medi. Estem aprenent a fer mapes conceptuals. Primer es subratlla un text I després es fa el mapa conceptual. Molt bé, sí, sí. Molt bé. En 5è B treballant alternatius al valor de l'amistat i que tots som iguals però diferents. Jo m'he sentit segur amb l'Hugo perquè m'ha guiat tot el rato. Els nens de cicle infantil juguen al càting de les 10:30 fins a les 11:15. Primer es mossen i després juguen al mapa. Els nens de parvulari ens encanta col·loquiar-se i saber. Les nenes de primària surten al pati de l'escola de 2:15 a les 11. Estem aquí amb la informàtica infantil amb la classe dels ossos de P5A. Hola, bon dia. Què els hi direu que esteu fent? Informàtica. I ara què esteu jugant? A un joc de fer què? Què esteu fent? Fer sèrie. A fer sèrie. Els nens i nenes de primer A ballen a l'aula de música. Hola, estem a l'exposició de maquetes exponent aquestes maquetes tan boniques. Són de la península Ibèrica. La classe a quarta i estan fent un treball de plàstica.
Estem a la classe d'anglès veient com els nens a primer juguen a un joc d'anglès. Continue. Well done. Estem a la classe de primer B on estan fent matemàtiques. Vale, a veure, ja tothom té posat el número 24 i el 36? Vale. Doncs ara busquem, com que ja el tenim composat el número 24, busquem quantes desenes té el número 24. Els nens diners de P5 estan cultivant una hora al pati infantil. Digues, què estem fent ara? Estem traient l'últim. Ara estem traient els ancians que queden. Traieu la... La classe dels ossos està fent informàtica. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Mireu tots cap allà, dieu bon dia. A veure, tots mirem cap allà. Mira, aixeca't una mica, Àlex. Què esteu fent, ossos? Els nens i nenes de 5è A fan educació física. Estem en la classe de 6è A fent matemàtiques en la PD. Molt bé. Per tant, 2 pantalons valen 56 euros. Aquí estan els nens de P3 fent... Els alumnes de 5è que fan 7 treballen les fraccions. Vinga. Molt bé. Has de clicar, Estem a la cuina i anem a veure què hi ha. Hola, bon dia. De dinar avui hi ha sopa de peix, pollastre, enciam, de postre... Qui diu que hi ha de primer? Estem a preparar els errors del joc simbòlic. Mitja classe de 6è A fem reforç de català. Sergi, comences a llegir? Havia passat força estona d'ençà que l'Oriol havia explicat la seva Mitja història. classe de 6è estan fent reforç de matemàtiques. Molt bé, Fran. El 30% de 400? Molt bé. 150? Mitja classe de 6è A i 6è B estan fent reforç. Les enfants, bonjour les enfants. Merci, bonjour. Alors, on continue dans la région. De P5B venen un cop a la setmana a llegir la biblioteca. Ara us deixo, Jordi, us deixo una estoneta que dieu comptes aquí. Els ulls em cauen. No puc respirar. Xim, xim, xim. Xim, en els entraires. Xim, i les orelles no paren d'esquilar. Xim, xim, xim. A 6è estem fent plàstica representant com floreixen els arbres. Una pregunta sobre la tècnica del color. Els nens i nenes de tercer B fan mèdia amb la PDI. A la classe de quart B
i fent tutoria. Generalista, com treballa en un CAP, en un ambulatori? No, A on? m'ajuda... Es tracta de que tots sabem quines coses ens agraden o quina professió ens agradaria, però això no vol dir que sapiguem segur que farem això. Tu, Jessica, no tens... Els alumnes de 6è fem servir el Moodle per treballar o repassar les coses de la classe. Cada alumne té un usuari amb una contrasenya. Pot entrar a jocs o practicar i de cada tema van penjant noves activitats. També hi ha fora... Estem a la classe 5A fent religió, que les classes de religió són opcionals i es fan des de primer a 6è. Primer, de qui era Jesús i de la seva missió. La missió que tenia... Els nens de P4 estan fent psicomotricitat. Endavant! Avui tenim per jugar, tenim les rodes, els coixins tous i aquells coixins que són més durs. Aquí tenim el pou amb la seva politja, com veieu funciona. I tenim el castell del parc. Ara la sortida d'infantil. A 2:45, els pares dels nens de primària venen a buscar els seus fills després d'un dia